Joana Raspai, podries, si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc o podria ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí, en una altra llengua. T'hauria criat d'una i l'altra manera més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega, tindries amics i llocs d'una altra mena. Duries vestit de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nut perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, on no teniries ni sabes de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar a qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la teva terra, la tristesa d'ell podia ser teva.